Hola, l'any 1969 sorgeix a Barcelona la primera colla de castellers de la ciutat. Està formada majoritàriament per persones vingudes del Tarragonès, una província on està molt fortament arrelada aquesta tradició castellera. I precisament avui, 40 anys després, hem vingut fins a la seva seu per veure un assaig d'aquesta colla. Eduard, 40 anys, ja podem dir que ens trobem a la maduresa de la colla. Doncs sí, la veritat és que estem celebrant 4 dècades d'història amb una temporada força maca per nosaltres, perquè hem fet diversos actes per celebrar una mica aquest èxits castellers que hem tingut al llarg de tant de temps formant gent aquí a Barcelona. Explica'ns quins han estat aquests actes, quins han estat els principals. Sí, aquí a Barcelona sobretot hem fet algunes actuacions castelleres amb prou importància com per portar colles importants, però a part d'això hem fet des de sopars una mica sortides a fer castells en llocs especials, concretament a dintre d'una cova. Vam anar al País Basc a fer un castell a sota terra. Després hem fet també activitats a la Mercè, a la passada Mercè, com sabeu, la Festa Major de Barcelona sempre som protagonistes, i ara queda ja una mica la recta final amb algun concert de grallers amb el qual volem acabar aquesta temporada. Hi ha un castell que crec que potser podríem dir que és el més important de tots els que esteu aixecant i és la tasca integradora que esteu tenint amb les persones nouvingudes aquí a la colla. Sí, i tant. Des del primer dia els castells inclouen a tot tipus de gent. Des de grans, petits, gent d'aquí, gent que no és d'aquí. Quantes nacionalitats diferents podem trobar aquí a la colla? Et diria, així d'entrada, comptaríem a 10-15 països diferents. Gràcies, Eduard. Nosaltres ara anem a parlar amb algun d'aquests nous vinguts, aquests castellers de fora. Mat, tu d'on ets? On vas néixer? Jo vaig néixer a prop de París. Com vas venir a parar aquí a la colla de castellers de Barcelona? Doncs una nit estava pel barri gòtic de festa i em vaig trobar alguna gent de la colla que em van convidar a veure una actuació i després d'un temps ja em vaig quedar per fer castells. I abans d'aquella nit tu sabies alguna cosa de què eren els castellers? Ni que existien, no en tenia ni idea. Va ser com per casualitat que vas entrar aquí a la colla? Exacte, totalment, sí. Totalment. Jo vaig anar a veure una actuació, que era una actuació petita, a més per la colla, que em va agradar molt i això. Vaig quedar en contacte amb la gent i després d'un concert a la dia de l'11 de setembre em van donar papers que fitxaven gent per la Mercè i així em vaig quedar. Doncs gràcies, Mat. I ara estem amb la Nancy, que tu, Nancy, d'on ets? De Perú. ¿Y cómo arribas aquí a la colla de castellers? ¿Cómo he arribado? Bueno, he llegado aquí por el niño. El niño es un poco que vio esto, hicieron una propaganda al cole este año un poco para incentivar un poco la colla y entonces a partir de ahí pues vinimos, le gustó y a partir de ahí pues yo también un poco que entré en la... Tenemos aquí precisament tenim aquí els teus nens, precisament, que són ells els culpables que entressis aquí. T'ha servit això dels castellers per integrar-te més encara a la societat catalana? Sí, porque ya te he dicho, como esto es un poco tradición catalana, y es un poco, sí, a mí, ¿verdad? Yo me encontraba aquí muy a gusto con la gente a mí, de verdad, el primer día me recibió muy bien, me integré muy bien, pues estoy contenta y pues sí, a mí sí que me sirvió mucho porque aparte conoces gente catalana, conoces, sí, a la gente. Ja cada vegada et sents més catalana, no? Sí, ya que tengo 2 niños también, nacieron aquí, sí, cada vez más. Doncs gràcies, Nancy. Nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des de la seu dels castellers de Barcelona, 40 anys de castells de Barcelona, mantenint una tradició fortament arrelada a Catalunya que serveix per construir torres humanes i també per construir amistats i com a eina integradora.